La selecció espanyola femenina d'hoquei herba amb una àmplia representació garenca s'ha concentrat aquest dimarts al júnior per seguir preparant les dues grans competicions del 2021, l'europeu i els Jocs Olímpics de Tòquio. El combinat estatal està dividit en dos grups, un a Madrid i un altre a Catalunya, on durà a terme diferents sessions per Sant Cugat i els camps de la Gara, l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa. Una tornada molt desitjada després de més de 6 mesos d'aturada de l'activitat per la pandèmia. I realment portàvem des del mes de març sense entrenar, sense veure'ns. Han estat 6 mesos, 7, bastant durs, però bueno, tot i així seguim cadascuna fent el seu plan físic i bueno, crec que ara tenim moltes ganes de tornar-nos a veure, de veure'ns, d'agafar ritme una altra vegada de selecció. Estem molt contentes de poder tornar pues, una mica a la nostra rutina, perquè al final som jugadores de hockey i ens trobàvem a faltar i trobàvem a faltar ja començar a entrenar amb la selecció. I bueno, una mica raro perquè hi ha alguns protocols que has de seguir que bueno, és la nova normalitat, però bueno, amb moltes ganes. Nos hace mucha ilusión volver a entrenar. Hace más de 6 meses que no entrenamos juntos, con lo cual lo primero es esto, es que juntar a la mitad del grupo aquí en Cataluña y la otra mitad en Madrid. Y empezar a estar juntos. Llevamos mucho tiempo confinado y en verano y sin entrenar de verdad. Se ha podido empezar la liga, entonces nosotros tenemos que empezar a trabajar todo lo que es por encima a nivel de la liga para empezar a un poco recuperar nuestro nivel y volver a crecer como equipo. Millorar l'estratègia des del penal córner, treballar els diferents sistemes defensius i ofensius i aplicar-ho en partits de grups reduïts seran els exercicis a realitzar durant les properes setmanes.